Aquesta setmana hem sabut que Ada Colau anirà a declarar investigada per 5 delictes: malversació, frau, prevaricació, tràfic d'influències i negociacions prohibides. No farem, com ella va fer amb Xavier Trias, que li direm que és una corrupta, ni li direm que el seu partit són la màfia. Per cert, un Xavier Trias que mai va estar investigat ni mai va haver d'anar a declarar, però que Ada Colau es va sumar alegrement a les clavegueres de l'Estat. El que sí que li diem, sense fer populisme, és que doni explicacions amb la màxima celeritat i amb la màxima transparència a la ciutadania que s'ho mereix. Perquè Barcelona no es pot permetre cap ombra de dubte sobre la gestió del seu ajuntament i esperem que els seus socis, els socialistes, també ho tinguin ben clar. Ada Colau ens deia en una entrevista que els investigats per corrupció havien de dimitir i sotmetre's a una consulta popular. El codi ètic dels comuns és molt semblant i la nostra pregunta és: Colau actuarà d'acord amb els principis ètics que ens volia fer creure que tenia o eren només propaganda i populisme? Colau és la pitjor alcaldessa que ha tingut l'Ajuntament de Barcelona en democràcia. Ho dieu vosaltres, la ciutadania, a través del baròmetre. També és la més mentidera. Acusar falsament Xavier Trias, negar els vots de Manuel Valls i de Ciutadans per després acceptar-los alegrement i ser alcaldessa, prometre transparència i ser els més opacs, anunciar una consulta per adherir Barcelona a l'AMI i no fer-la mai, garantir que hi serien l'1 d'octubre per permetre un referèndum i després amagar-se, donar lliçonetes sobre com s'han de comportar els investigats per corrupció per després només donar excuses. I el mateix fan amb els temes de drets socials, amb el àmbit econòmic, amb la mobilitat, amb la seguretat, amb la lluita contra el canvi climàtic, amb tots els temes que toca aquest nefast govern municipal. Tots són mentides, tots són anuncis i després no hi ha mai fets. Barcelona no es mereix això. Barcelona necessita un canvi. El canvi és inevitable i arribarà molt d'hora.